Ah, eixes són les de la música. Eixes són les de les funcions de la banda. Sí, yo voy a preguntar a Chimo y a Sari, bueno, a vosaltres també, si teniu constància documental d'alguna dificultat a banda de les pastorets que fora típica a Jo el que tinc documentat assassinat, a més de pastoretes, la moixiganga, aparells, també meitat del Bèneu i una dansa de bastons. Però no hem d'entendre com a típica de Simat, vull dir, és que això és de tots els llocs. Vull dir, el que passa que en aquest moment, per alguna raó, tindríem prou diners i podrien ser també contractats. El que passa que als registres, per exemple, de lloguer de roba de Casa Insa apareixen 2 vegades o 3 el nom de Simat que se llogaven, sobretot per a la processó del Sants de la Pedra, quan la patrona és la Mare de Gràcia, apareix molt relacionat amb el Sants de la Pedra les danses. I apareixen els pastorets, moixiganga i dansa de bastons, que en altres llocs de la veïna no me n'havien aparegut. Crec que en Tavernes sí que ja havia llegit alguna cosa, però en cap lloc més. I segurament el contacte que tindrien amb el Cira o Carcaixent, que han tingut fins a l'any 30 del segle XX, i no els 30, algun moixiganga també en Carcaixent, també em van comentar un home que vivia que alguna vegada havien vingut a ballar així a Sinau. No sabem ja si serien llogats o com ho farien, però en el registre sí que fica Simat. Sí, quan abans fes la teva exposició, algo que m'ha agradat que digueres, que m'ha agradat la idea, és quan estaves explicant que al principi de les danses anaven vestits de carrer, si feia falta fer-lo mal o no mal, no massa estructurat, massa bonic, perquè la gent no tinguera por, no tinguera vergonya, ara estan apuntant. És una cosa que penso que avui en dia els bars populars tenen en contra d'evolucionar i a través de la gent sempre d'anar vestits. Està molt bonic el moment donat fer un ball popular vestits del segle XVII. Molt bé, però no és la realitat. Vull dir, en el segle XVII, quan eixien a fer el ball popular, no se vestien del segle XVII anterior, se vestien del seu segle, no? Sí. És vestir-se d'un segle que no és el teu, no és popular. No té res a veure el que és així de ballar, la teva dansa, jo crec que en part, has comentat també el de la sardana, en part, que és curiós, que es ballen les sardanes, perquè fa uns anys no hi havia el problema dels complexes que tenim ara avui en dia contra les sardanes, tenen tots germans on haurien de ser diferents. Però ara hi ha molts complexes que dius, ballen sardanes. També es ballen en sevillanes, però això no és problema. No, no va de tot. He dit que jo crec que en part l'èxit de la sardana moderna és el fet que se balla en plaça pública cada diumenge i la gent vestida no han d'anar disfressats de res de cap segle per a ballar el seu ball tradicional popular. S'hauria d'instaurar en els pobles o per fora, ballant la gent i a la plaça cada diumenge o cada dia o cada confinament, però no com un acte algo impressionant. Anem a fer la festa i anem a eixir. No, cada setmana. Carrer, i qui té afició va a la plaça, el 2 d'enero, qui siga, toquem un altre ball, vestits, anem a fer el ball. Ens juntem, no fem una cerveseta, ballem un poquet allà en la plaça, qui vol s'apunta, qui no vol no s'apunta. Això pot ser, sí, seria mantindre l'esperit viu de les danses que no fer com un espectacle. És el que acaba sent, i com a espectacle és una cosa morta, escrita i estipulada. Sí, no, jo pense com tu, pense que des del Bru de les Folies, que justament el Bru de les Folies va néixer a Simat. És l'únic grup del País Valencià de folklore que no naix en el seu poble, naix en un altre. Perquè es van juntar així pel tema de recuperar les danses de Simat i en un sopar van dir, doncs fem un grup. I perquè com ningú érem de Simat i no coneixem el local en aquest moment no ho fem així, però que podíem perfectament haver nascut així. I van dir, doncs hi havia una persona en aquest moment de Carcaixent, doncs jo conec el regidor, de Carcaixent va caure, podia haver caigut del primer poble que haguem pillat pel camí. Per això que nosaltres, per exemple, com a grup sí que tenim clar que per exemple, una cosa són les balls populars, que per exemple us emplaça a tots el dia 5, que farem els balls de Simat, així a la plaça, davant de l'Ajuntament,
que ells els balls populars valencians que ja viuen del tòpic i del tipisme i que són una representació de nosaltres mateixa, sí que són un espectacle, i és on vas a veure un espectacle per tal de voler reflectir, on se veu una recreació de les músiques tradicionals, on se veu una estructuració, on se veu una coordinació de vestits, de colors i tot això. Per exemple, com a grup, això jo ho tinc molt clar. Això està bé que existisca, No és que són els que però acaben això. alhora ha de conviure, per exemple, en el que, una part molt important, en què si volem fer-nos pròpia aquesta música, que durant tants anys l'hem vista inclús els mateixos valencians com a una cosa pejorativa, que és el gran problema, que és el que ha passat en la llengua i el que ha passat realment de tota la cultura valenciana, que ens ha donat vergonya ser valencians i demostrar que eren valencians. Jo crec que més demostrar-ho hem pogut aparentar més ser de Madrid i ser de Castilla i los más de todos antes que ser valencià. Aleshores, jo sempre he pensat que el folklore s'ha d'aproximar al poble perquè el poble ha de participar d'ell. I si ja apareix una gent que ho estructura i ho fa boníssimament bé, que també està molt bé i que hi ha molts grups així, quasi tots els grups que existeixen fan això, nosaltres sí que volíem que nosaltres es diluïrem dins del poble, com a grup. Vull dir que encara que sabrem ballar més, el que volíem és que quedi al costat de nosaltres pareguera que ella ho farà millor que nosaltres, perquè realment, és de veres, realment, si la gent diu, ai, doncs mira que bé ho fa, i que ben clar està, podia ser que se veren amb els altres ulls per tal que aquesta gent s'aproximara més, encara que per a que canviara un poc les condicions que se tenen sobre això. Que no fora, pobra xicatera, vegis tu el que fa pegant patades i no. Que són els comentaris horribles que són per molt. Ara, deixeu-me que vos conte la mala passada que ens van fer en Carcaixent. Sabeu com anem nosaltres vestidetes així? El mocador, el flequet, la faldeta amb floretes. Arribem a Carcaixent i comencen a acudir. Jo pensava que era com així, en un espai reduïdet, fem 4 ballets i ens anem a casa. Ah, no, per tot Carcaixent. Vam eixir la porta de l'església i vam passar pel parc. Tot el poble al carrer. El rei Jaume cavall. La broma, que m'agarra susto quan ho penses. Ahí està Rosamari. I en seguida comencen. Ells, de punto en blanco, no es faltava de tant. Jo no els havia vist mai en lentejueles, en marró, ne duia per tot arreu. Nosaltres ballàvem entre els tornejants de Silla i els tornejants de l'Alcúdia, que van en una vareta que peguen uns bots i que tot el món està pendent. I nosaltres en el mocadoret, que a la primera que comencem, en vez d'anar totes a la dreta, la meitat a la dreta i la meitat a l'esquerra. Jo sempre ho he dit i ells ho saben. Jo de particular, en Parín, he estat testimoni. A mi, si em disfresseu, m'ho llançat a perdre. De particular. Xica, calla, anem-nos, perquè Manoli crida i em diu, veniu a Carcaixent. Calla, Manoli, antes vam anar a Carcaixent. Tu dius a les teues amigues i veniu. Jo em vaig a les meves amigues, jo pensava que sabia més que des que tens anys, i dic, xiques, mos han dit si volem anar a ballar a Carcaixent, i ens sé totes, sí, i que aneu, que sí, que volem a Carcaixent, allà com anem el 9 d'octubre a Carcaixent. De fet, l'altre dia que estàvem a Rosamari d'excursió en... On era Rosamari? En Sant Gerard de Cotalma? No, en Dutxent. No sé què diuen d'unes danses, diu, nosaltres ballem, diu, venim a ballar, dic, no. I no va anar. Perquè allò... Però no digues que no sé on. Jo no, Manoli, vas patir apostes i menys que no vos coneix ningú i en seguida vos sentim. Escolta, Una cosina de Rubí. que mos apanyemos. Mos apanyem nosaltres. No, però hem d'explicar que la festa, el que volíem fer era una rememoració d'aquestes entrades, el 9 d'octubre que comencen les festes en Carcaixent, i el que volíem fer eren balls representatius de diferents pobles de la Ribera i la Valldigna. Perquè pareixem la tenda de la Rotífica. El que passa que pobretes estaven també tornejants, Entre els dos tornejants, no us penseu, que queden molt i venien també les classes de Una treball. ploma que portaven, allà va quedar preciós, Ara, deu ser el més petit. Però ho vam fer Però vol que serà. Si voleu, hi ha una coseta més i no ens tallem perquè Andreu està ahí amb uns ganes de cantar-nos molt i no li donarem temps. Digue.
coses ràpides. Jo volia parlar que això que tu has dit dels bars participatius com la Sardana tenen una gran avantatge, i és que totes les persones solitàries un diumenge saben on poden anar i saben on poden agarrar-se, ballar i parlar. A mi m'ha passat això en Catalunya a la plaça de Sant Jaume, quan diumenge una presentació solemne a la plaça de Sant Jaume i m'ho ha passat fenomen. I després de les cançons tradicionals, alguna volta no han sigut tradicionals, han tingut una primera volta que s'han cantat. N'hi ha moltes cançons que ha cantat el Paco Muñoz, que canten els xiquets, que han fet els nostres cantautors, que podrien ja considerar-se com proto-tradicionals, o sigui que els podien recollir com cançons que als xiquets els han agradat i que poden incorporar-se a la tradició. Per això que tu dius que la tradició ha de ser la música. Està tot? Alguna pregunteta més? Bueno, moltes gràcies. Benvinguts a la taula.